la reina de la teua comissió, als peus de la nostra mareta, Ruth Maria Palacios Quilis, fallera major infantil de la falla Montolivet. Guapa. Per tal d'arribar a contemplar la Mare de Déu dels Desemparats, ahí la tineu, boniques, esperant els vostres pomellers de flors. I embarcada en una preciosa canastella de flors, arriba Susana Sarrión Vicent, fallera major de la comissió de la falla de la plaça de Montolivet. Abans, Susana, perquè avui com reina de la teua comissió, arribes als peus de la nostra mareta. Susana, la Mare de Déu de Desemparats, estaves esperant i desitjant que arribara este moment. Aprofita-lo i deposita als seus peus i sempre pomell de flors. Tancant la comissió de la falla de Montolivet, la colla de tabals i dolçaires de Montolivet.